Escolta, avui farem vitello tonato? Sí, això és un dels grans plats de la cuina italiana, mal conegut, fàcil de fer malament, també. Home, això sempre, I que, sobretot, ara amb aquestes calors tan espaterrants que ens venen, és un plat que quedes bé, que et ve de gust, que el pots preparar amb certa anticipació. Jo ja me n'he preparat, ja m'he comprat rodó de vedella per aquest cap de setmana menjar-me, I explica com es fa això, a veure, Fermí. Mira, necessites un rodó de vedella, i aquesta peça de rodó de vedella tu agafes més o menys un mig litre de vi blanc, agafes una pastanaga, una ceba tallada en 3 o 4 trossos, agafes un parell de grans d'all, potser 4 grans de pebre, i tot això t'ho poses en un tàper i ho deixes tot una nit. Ben senzill, l'operació, Què fas l'endemà? L'endemà de matí què fas amb això? Tu ho poses tot dins d'una olla, a foc baix, una miqueta d'aigua, si vols tu, el rodó, evidentment, salat, i que vagi fent tranquil·lament ben bé una horeta. El volem ben estofadet, que ens quedi ben tendret, etc. Per tant, hi ha un moment, al cap d'una hora i 10, alguna cosa així, tu treus la teva vianda sencera, la deixes reposar, perquè això t'ho menjaràs fred, no cal dir, i aleshores de tot aquest brou que t'ha quedat, que ha tret el suc de la carn, ha tret el suc de les verdures, s'ha barrejat amb el vi blanc i vi, amb les espècies, tu un cop tens tot això ho coles. T'ha sortit una determinada quantitat. Potser no l'has de fer servir tota, saps què vull dir-te? Sí. Però què faràs ara? Ara tu necessites el bol del mini-pimer. Això és el més important ara. I per tant, tu amb un pot d'aquests de mini-pimer, tu poses més o menys fins a 3/4 d'aquest caldo de la cocció, fred ja, les coses com són, i què hi tires a dins per espessir aquesta salsa? Doncs mira, una llauna de tonyina d'aquestes de 125 grams. Saps aquestes que són ovalades? Doncs una llauna de tonyina. De tonyina. Cap a dins. De tonyina, sí. Per això es diu vitello tonato. Correcte, el tonato. Aleshores... El Bundó ha mirat amb una cara. Sí, 3 o 4 filets d'anxoves. Sí. 3 o 4 filets d'anxoves. I tires un raig de llimona, una gota de vinagre, un raig d'oli d'oliva i ben bé 4 o 5 rovells d'ou dur. Entesos? Sí. Fas 5 ous durs, la clara ja li donaràs al gat i tu agafes els rovells i els tires cap allà. I aleshores aquí senzillament agafes el mini-pimer i tu el tritures perquè et quedi una pasta ben fina. Aquesta pasta com t'ha de quedar? Molt espessa? No. T'ha de quedar molt líquida? Tampoc. Ha de córrer una miqueta perquè això és el que tu, un cop tallis el teu tall rodó amb talls més aviat primets, com si fossin una mica un carpaccio, els col·loquis ben col·locats en la teva safata, doncs tu aquesta salsa la tiraràs pel damunt, la puguis extendre allà, i et quedi una salsa d'una densitat semblant a la d'una maionesa, més o menys, per entendre'ns. Sí. Aleshores, al damunt hi tires unes quantes tàperes, una cullerada de tàperes així repartida, i tu tens el plat ja impecable. Té poc misteri, però fet així és molt millor que no pas per la drecera de la gent que en comptes de fer servir el brou de cocció ho fa directament com si fes una maionesa. Per tant, feu-me cas... És aquí on la pots espifiar, Fermí. Bueno, més que espifiar-la, és molt més bona i molt més respectuosa amb la recepta original. El que jo he explicat, tenint en compte que és un plat italià, evidentment, doncs les fonts són les que són, oi? Però que n'hem menjat moltes vegades en restaurants més bons i més dolents i n'hem fet força vegades. Vol dir que de la recepta que us he donat me'n puc sentir valent. Doncs escolta, queda apuntada. Fermí, moltes gràcies i una abraçada. Mitjo,